Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta taula rodona d'avui que sota el títol El perquè del sí donarà resposta a aquesta qüestió en referència al referèndum que tindrà lloc en 5 setmanes. Ja esteu tots col·locats, esteu perfectes. Aquesta taula rodona ha estat possible gràcies a la coordinadora per l'1 d'octubre, que s'ha constituït recentment gràcies a l'esforç conjunt de partits polítics, entitats locals i també ciutadans a títol personal que donen el seu suport al referèndum pel sí a la independència. Per parlar-ne, comptem amb la presència de Carles Prats, de Demòcrates i diputat de Junts pel Sí al Parlament de Catalunya. Comptem també amb la presència de Gabriela Serra per la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent al Parlament de Catalunya. Magda Casamitjana, de Més Moviment d'Esquerres i diputada també de Junts pel Sí, de Míriam Nogueres, del Partit Demòcrata de Catalunya, PDeCAT, diputada al Congrés, i comptem també amb Teresa Vallverdú, d'Esquerra Republicana de Catalunya i diputada també de Junts pel Sí al Parlament. A tots ells els agraïm la seva presència per ser aquí i sense més dilacions començarem ja amb la taula rodona donant a cada membre de la taula uns breus minuts d'exposició del perquè del seu sí. Donarem el torn seguint per ordre alfabètic del nom de pila de cadascun d'ells. Començarem per Carles Prats, té la paraula. El micro inalàmbric. Sí. Bé, comencem pel micro aquest i aquest el deixem pel públic. Ara s'ha posat bé. Ara s'ha posat bé. Hola. Bueno, gràcies per la invitació. Bona tarda a tothom. Com m'han presentat, jo sóc Carles Prats, sóc diputat de Junts pel Sí per Demòcrates de Catalunya. I bueno, és un plaer estar aquí aquesta tarda amb vosaltres. A mi em van demanar, van traslladar una pregunta que era doncs, que fes una mica d'incís sobre el tema de la judicialització del moment que estem visquent, però per fer cas també a la moderadora doncs, faré una petita cunya sobre qui som els demòcrates. Demòcrates és un partit que neix quan es constitueix la candidatura de Junts pel Sí, pel trencament d'Unió Democràtica, per tant vam contribuir positivament a que es pogués fer aquesta candidatura que ha permès, no?, avançar el país de manera conjunta. I posteriorment, uns mesos després, es vam constituir com a partit i veient també una mica les dificultats que hi havia en aquests 18 mesos de full de ruta, vam fer doncs, conjuntament també amb la pressió que estava fent la CUP doncs, posar sobre la taula el debat de finalitzar tot aquest procés a través d'un referèndum d'autodeterminació. Finalment, doncs, va ser doncs, la proposta que va fer el president de la Generalitat. I nosaltres doncs, ràpidament el mes de desembre vam començar la campanya del sí. El mes de desembre vam començar una campanya amb un concert de rock a Barcelona i portem doncs, una sèrie de mesos treballant per ampliar la base del sí i hem fet actes doncs, com una trencada d'ous a Reus i bueno, diferents actes a tot el territori. Estem en la recta final, estem en els últims mesos, doncs, en les últimes setmanes abans de la fita històrica de l'1 d'octubre, que jo penso que se'ns fa difícil a tots doncs, situar-nos i prendre la perspectiva, no?, del que estem fent i de fins on hem arribat. I ara ja sí que enllaço amb la proposta que m'havíeu fet de judicialització. Doncs, és evident que a Espanya no estem doncs, en un país on hi ha una separació de poders. De fet, si el referèndum doncs, l'estem fent de la forma que l'estem fent és perquè hem estat incapaços de pactar amb l'estat espanyol cap altre mecanisme i per tant doncs, ens trobem a poques setmanes de la fita i amb tot el procés judicialitzat i tot el que vindrà. Jo aquí sí que, bueno, perquè no em vull extendre més, sí que dir-vos que heu d'estar confiats i confiades de que els diputats, govern, entitats, ajuntaments i tota la ciutadania doncs, tirarem endavant. Hi ha moltes fórmules per seguir endavant, hi ha mecanismes per tirar endavant la defensa jurídica doncs, a nivell del Tribunal Suprem
perdó, del Tribunal dels Drets Europeus i entretant, si cal, doncs, aplicar desobediència, insubmissió, fer el que calgui, i per arribar intactes a l'objectiu principal, que és poder votar l'1 d'octubre i que la ciutadania s'expressi lliurement, i que si l'1 d'octubre, doncs, tot va com molts desitgem que vagi, no tingueu cap dubte que el resultat del referèndum s'aplicarà amb totes les seves conseqüències. No farem cap... no contribuirem a fer un relleu a l'estat del senyor Rajoy, ni contribuirem a fer una nova Constitució espanyola, ni farem pactes de puta Ramoneta, ni farem res de res. L'1 d'octubre, si es vota i es guanya, el que farem és assumir la responsabilitat conjunta que tenim tot el poble de Catalunya i declararem la independència i iniciarem el procés de transició, perdó, el procés constituent a través de la llei de transitorietat jurídica. Jo ho deixo aquí i ja tindrem estona pel debat. Gràcies. A continuació té la paraula Gabriela Serra. Seré més breu, perquè t'has passat, Però bueno, som-hi. Sí, és que el que interessa és que parleu vosaltres. A veure, la CUP Crida Constituent, ja ho vam dir el 27 de setembre, entràvem i anàvem a aquestes eleccions perquè volíem deixar d'estar en desacord amb l'estat espanyol, volíem deixar d'estar en desacord amb la Constitució del 78, volíem estar en desacord amb les polítiques que emanen del Tribunal Constitucional, volíem deixar d'estar en desacord amb totes les polítiques que surten de la Llei de Seguretat Ciutadana, de la reforma del Codi Penal, etcètera, etcètera, i com que volíem deixar d'estar en desacord, volem marxar, simplement. Volem ser un país diferent, volem ser un país nou, volem ser un país millor, i per això volem la ruptura amb l'estat espanyol i per això volem fer del nostre país un país nou. Per fer una Espanya en petit no calia tant d'esforç. Per tant, i ho deia el company, hem de fer un país diferent. Modern tampoc, perquè si modern és l'atur, no. Si modern és l'expropiació de terrenys, no. Si modern és l'energia nuclear, no. Si modern és el patriarcat i el masclisme, no. Si modern és tenir els aliments cada cop més nutrients, no. Si això vol dir modern, no volem ser modern. Volem ser diferents i millor. I volem ser un país on la riquesa es redistribueixi de la millor manera, on la distància entre qui té i entre qui no té sigui cada cop més petita, i un país on puguem parlar de justícia, de llibertat, d'un país d'acollida, d'un país de respecte, d'un país divers i d'un país que faci la bandera de la democràcia, de la llibertat, de la justícia i de la felicitat. Versió catalana de la felicitat també. A continuació té la paraula Magda Casamitjana. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, amb la felicitat continuo dient, t'estimo. Per tant, aquí estem. Nosaltres som moviment d'esquerres, més moviment d'esquerres. Nosaltres som els socialistes de Junts pel Sí. Aquí tinc molts companys. Som socialistes de manera de fer, de ser, de viure, de conviure, d'entendre una societat i, per tant, els valors socialistes els portem incorporats, perquè és una manera de néixer. I som els socialistes de Junts pel Sí perquè som socialistes sobiranistes i estem convençuts que Catalunya ha de tenir totes i cada una de les competències. I per tant volem que Catalunya sigui un estat. I què hi fem aquí? Doncs intentar recuperar la primera idea de Pasqual Maragall, president de la Generalitat, que va iniciar un estatut que el que tenim ara no té absolutament res a veure amb el que ell havia plantejat. I per tant recuperem la seva idea i acabem amb l'Estatut, que no és, per convertir-lo en una república i un país nou, que segurament coincidirem amb moltes coses del que ha dit la Gabriela, però el que sí que nosaltres volem és que el país sigui el que vulgui la gent i que per tant sigui la gent, vosaltres, qui decidiu quin país voleu i cap on volem anar i de quina manera ha de ser. Per tant, només dir-vos
que ens hi hem enfilat i som, no pararem de lluitar i de treballar perquè l'1 d'octubre sigui possible, que ho serà per descomptat, i perquè el dia després tots puguem viure amb molta més llibertat i sobretot amb totes les competències que ha de tenir un estat i no haver de demanar permís absolutament a ningú i nosaltres mateixos, que ja som prou grans, fer el que el país necessita, les prioritats molt diferents al que en aquest moment té, per exemple, el país veí Espanya. Per tant, aquí som, aquí tots complets, i em sembla que ja està, i continuarem després eixamplant una mica el que és la nostra política. Moltíssimes gràcies. Seguirem amb Míriam Noguera. Tens la paraula. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies a tots per venir, gràcies per convidar-me. Abans de res, m'agradaria transmetre el meu més sincer condol a les víctimes de l'atemptat que hem patit en aquest país el 17 d'agost. I també agrair i transmetre la nostra màxima admiració i reconeixement a les forces de seguretat del nostre país, de Catalunya, als Mossos, a la policia local, la feinada que han fet i el paper que han fet, i no només ho dic jo, tota la premsa internacional i totes les entitats internacionals i ens internacionals posen en valor la gran feinada que han fet les nostres forces de seguretat, aquells que ens protegeixen. Des del Partit Demòcrata jo crec que és important que fem un discurs en positiu del que tenim aquí davant, a la cantonada, a poques setmanes. I el missatge en positiu és, crec, que el nostre paper és donar arguments als qui heu de fer de transmissors d'aquests arguments en positiu, perquè vosaltres sou els qui heu de convèncer els vostres companys, els vostres amics, els vostres familiars que no estan convençuts del per què cal anar a votar i per què cal anar a votar que sí. I jo crec que un dels arguments més potents és l'argument econòmic. Catalunya necessita desplegar-se. Jo crec que Catalunya ja som un país i som un país diferent i ho hem demostrat en els darrers anys. El 56% de la inversió estrangera a nivell tecnològic es concentra a Catalunya i la resta de l'Estat es distribueix la resta. Som un país molt potent, som un país que està apretat com una molla i el sí vol dir deixar anar la molla i que el país es desplegui. El 95% del teixit empresarial a Catalunya són petites i mitjanes empreses. I aquestes petites i mitjanes empreses i els autònoms necessiten tenir un estat al costat. I avui les nostres empreses, les nostres petites i mitjanes empreses no tenen un estat al costat. Més aviat tenen un estat que els colla. Si ens despleguem a nivell econòmic, ens podrem repensar el nostre sistema educatiu, el nostre sistema sanitari, perquè aquí parlem molt del debat públic-privat, de la titularitat, per exemple, en el sector sanitari, però jo crec que és important que concentrem el nostre argumentari en els recursos. El que falten són recursos. I votar sí a l'1 d'octubre vol dir recuperar els recursos que el nostre país genera. I llavors dependrà de nosaltres i només nosaltres com utilitzem i gestionem millor tots aquests recursos. I de cara a l'1 d'octubre, jo crec que una paraula resumeix el que hem de transmetre als nostres companys, i és confiança. Confiança en el nostre govern. Queden poques setmanes. El govern ho està fent tot perquè l'1 d'octubre sigui possible i sobretot tot perquè l'1 d'octubre es guanyi. Per tant, jo crec que nosaltres hem de confiar. El govern confia en les entitats que estan treballant sense descans per aconseguir convèncer el màxim de gent per anar a votar i votar sí. Crec que nosaltres també els devem a ells aquesta confiança. Moltíssimes gràcies. Finalment és el torn de Teresa Vallverdú. Endavant. Moltes gràcies. Jo en primer lloc també us volia agrair la vostra presència i el fet d'haver-me convidat a ser avui a la Selva del Camp. I això de parlar en últim lloc fa que moltes de les qüestions que han sortit abans doncs ja no us les hagi de dir perquè les comparteixo tant les mostres de condol que us comentava la Míriam ara, com molts dels arguments que han donat tant el Carles com la Gabriela com la Magda a favor del sí. Però jo sóc d'un partit que és independentista de fa molt de temps, quan els independentistes eren molt pocs. En aquells moments no hi havia manera de fer que aquest independentisme tirés endavant, justament perquè
era un grup reduït, poca gent, i no hi havia possibilitat. Si ho haguéssim intentat, el resultat hauria estat doncs, que hauríem quedat esclafats per l'estat espanyol i que això no hauria tirat endavant de cap manera. Aquest partit, Esquerra Republicana, va optar per una altra qüestió, la d'augmentar el sostre de sobirania a través de l'Estatut, intentar eixamplar també la base de l'independentisme, i entre aquesta feina que vam fer des del partit que jo represento i sobretot per la feina que han fet des de l'Estat espanyol, doncs l'independentisme ha anat creixent. Ha anat creixent tant perquè hi ha un ofec econòmic, com comentava ara la Míriam, evident, escandalós, exagerat, un dèficit fiscal altíssim, que fa que no puguem aplicar els recursos que nosaltres generem a les necessitats que té el nostre país. Això per una banda. Per una altra també hi ha la qüestió legislativa. No tenim capacitat de fer aquelles lleis que el nostre país necessita, que els nostres ciutadans necessiten, doncs, tant per ajudar a la gent més desafavorida com per intentar que sigui real i efectiva la igualtat entre homes i dones. És a dir, lleis de signes molt diversos que no tenen a veure amb la qüestió de la independència, sinó que tenen a veure amb la qüestió de fer una societat més justa, una societat més cohesionada, una societat més igualitària, i des de Madrid el que fan a qualsevol d'aquestes iniciatives que fem des del Parlament de Catalunya és impugnar-les, és suspendre-les, és evitar que això ho puguem tirar endavant. Per tant, necessitem tenir aquesta capacitat legislativa, necessitem poder fer les nostres lleis també, justament perquè el país necessita que hi treballem a favor, no que s'hi treballi en contra. I després hi ha una altra qüestió que també em sembla molt rellevant i que últimament és molt evident, tant en l'Operació Catalunya com el que estem veient aquests dies, de la utilització del dolor, de la utilització del moment dramàtic que estem vivint, que és que tenim un estat, l'estat espanyol, dic tenim perquè encara hi som, i l'estat espanyol és un estat corrupte, és un estat que del qual hem de sortir immediatament, perquè és que ni les seves maneres de fer, ni les maneres de comunicar, ni transmeten la veritat en cap moment. Per tant, nosaltres el que volem és fer un estat, una república absolutament diferent, com deien ells, perquè per fer el mateix no cal tanta feina, ja estem bé. Per tant, hem de fer una cosa molt diferent. Volem fer un estat absolutament transparent, que doni la veu al ciutadà, que posi el ciutadà en el centre de les polítiques, que no sigui un estat que tingui fòbia a l'opinió de la gent, que lluiti amb totes les eines possibles contra la corrupció, i és per això que necessitem urgentment sortir d'aquest estat. I necessitem urgentment tenir les eines per començar a construir aquest estat nou, aquest estat net i aquest estat lliure. Gràcies. Ara ja sí, hem escoltat tots els perquès del sí dels participants de la taula d'avui i obrim per fi el torn de paraules entre la taula i el públic. Així que si algú del públic té alguna qualsevol qüestió a plantejar, només cal que aixequi la mà i d'aquesta manera els faríem arribar un micròfon. El que sí que demanem és que intervinguin de forma breu i cada pregunta doncs, sigui d'una en una i sempre de forma ordenada. Senyors i senyores de la taula, vostès tenen la paraula a partir d'ara. Si volen començar, per exemple, amb algun tema, si hi ha alguna pregunta, per exemple, podríem començar pel tema del dèficit fiscal, que també entre tots l'heu anat comentant per sobre, si voleu fer tema economia, tema dèficit fiscal, per començar per aquesta petita pedra. Jo, si et sembla, és que ens ho pregunta molta gent, i ja que estic aquí ho dic, i és que molta gent ens pregunta què farem els diputats que estem a Madrid, i simplement agafava el micròfon per deixar-ho clar, i portem dies dient-ho, que des de Madrid el que farem és el que ens digui tant el govern de Catalunya com el Parlament de Catalunya. Ho dic perquè es va muntar una mica de drama fa un parell de setmanes, i aquestes darreres setmanes ja et dic que ens han preguntat molt què faríem, i res, volia aclarir que nosaltres tenim molt clar que nosaltres estem absolutament a les ordres del govern de Catalunya i del Parlament de Catalunya. I què farem els diputats del Parlament de Catalunya? Doncs els diputats del Parlament de Catalunya el que farem serà
el que hem fet fins ara, però més, és a dir, ja hem signat, com sabeu, la llei de referèndum, cada un amb el nostre nom, perquè quedi molt clar que som tots el que ens la juguem, no només un, i per tant hem volgut fer això de manera col·lectiva també amb els companys de la CUP, per tant ja està, aprovarem per descomptat d'aquí pocs dies la llei del referèndum, que facin el que els hi sembli, no patiu. Si ens entomben aquesta, no patiu, perquè en tenim altres maneres de poder-la aprovar. Aprovarem la llei de transitorietat i, com tots vostès, el dia 1 d'octubre estarem davant de la seu electoral per votar amb el sí i votar per aconseguir aquest país. Nosaltres no tenim absolutament cap por i el que volem transmetre-us a vosaltres és que no n'heu de tenir, que estem al segle XXI, que estem en una Europa que, en principi, i espero i desitjo que es demostri, com nosaltres hem demostrat que som autosuficients, que aquí no s'hi val a fer trampes i que, per tant, la nostra dignitat i la nostra determinació, tots els diputats estarem amb vosaltres al peu del canó per anar a votar. Aquesta és la nostra feina i farem per descomptat el que digui el resultat. Sabeu perfectament que si surt no el president de la Generalitat, el que farà serà convocar eleccions autonòmiques. Si surt sí, al cap de 48 hores, el que farem serà declarar la independència en el Parlament, que no vol dir que el que farem serà tirar-nos a la piscina o tirar-nos en un precipici, perquè som molt conscients que vosaltres esteu a darrere i som molt conscients que amb la gent no s'hi juga i som molt conscients que aquest país s'ho val, que les coses les farem molt i molt seriosament. Està absolutament tot previst i està totalment estudiat perquè al cap de 48 hores no passi absolutament res, sinó que Catalunya hagi dit que vol ser independent i comencem un període de transició, com ha fet a Anglaterra amb Europa. Per tant, tranquil·litat, ni una mica de por i tots junts a buscar aquest país que tant desitgem. Jo voldria matitzar una mica això. Matitzar una mica. A veure. El referèndum no el guanyarà el Parlament. El referèndum no el guanyarem els diputats i les diputades, ni a Catalunya ni a Madrid. Nosaltres el que farem serà aprovar els instruments. Aprovarem una llei que ens la matxacaran a les 24 hores i aprovarem una altra llei que ens la matxacaran al cap de 24 hores. El referèndum el guanyem al carrer. La mitja d'edat d'aquesta sala em sembla que està per sobre dels 25. No? I tots els que estem en aquesta sala, els més joves ja ho han après, és que la llibertat té un preu i que tot el que hem aconseguit fins ara, aquesta Constitució raquítica, petita, monàrquica, neoliberal, centralista, masclista, etc., aquesta Constitució que tenim, que és la que volem trencar i volem deixar, ens va costar molt de suor i ens va costar molt de dolor. Ara haurem de defensar la nostra independència i ara haurem de defensar el nostre referèndum. I això no serà un ball de festa major. No, serà més aviat un ball de bastons. I només omplint el carrer, només demostrant, com demostrarem dissabte, en contra del terrorisme, i com hem demostrat des de l'any 2010, cada 11 de setembre, només prenent el carrer pacíficament, només prenent el carrer conscientment, només estan disposats a llibertar, a lluitar i a defensar la nostra llibertat, que vol dir la nostra sobirania, que vol dir la nostra independència, és com l'aconseguirem. I afegir una altra cosa. Malament si a l'1 d'octubre només anem a votar els del sí. Molt malament. Us en recordeu que quan la campanya del... Jo he fet esment el 27S, la campanya del 27S, tant Junts pel Sí, perquè aquí com a CUP estic sola, tots aquests són de Junts pel Sí, no? Per tant, parlo dos minuts més perquè ells són quatre i jo sóc sola. Però bueno, el 27S, si us en recordeu, havíem de fer una DUI, una declaració unilateral d'independència, us en recordeu? No la van fer. No la van fer, tot i que tenim la legalitat al nostre favor, perquè la majoria parlamentària, el Parlament de Catalunya, que ha decidit el poble de català, és majoritàriament independentista, ho han dit abans els companys. El full de ruta s'està seguint, es podria anar més ràpid, es podria fer millor, s'està fent, s'està seguint. Ara bé, per què no es va fer una declaració unilateral d'independència? Perquè amb el que hi havia, entre altres coses, es va pensar que no teníem prou legitimitat. Teníem la legalitat, però ens mancava una mica més de legitimitat. Ens mancava un posicionament que fos clarament
independència, ruptura amb l'estat espanyol, i ens calia aquesta legitimitat per ensenyar-ho primer als altres pobles d'Espanya, que molta gent ens farà costat. Després, als altres pobles d'Europa. Molts d'ells estan en la nostra situació. Són nacions sense estat. I per marcar un camí i per fer una pregunta clara, contundent i vinculant. I vinculant. Per què? Perquè les eleccions no eren vinculants decididament. El referèndum és vinculant. I per tant, aquest referèndum sí que no hi ha marxa enrere. Si defensem aquest referèndum i l'hem de guanyar amb una legitimitat, que vol dir que no només hem d'anar a votar els del sí, hem d'anar a votar la majoria dels catalans i catalanes, els del sí, els del no i els de l'abstenció. Tots. Per què? Perquè el país que hem de construir, segons el resultat d'aquest referèndum, l'haurem de construir entre tots i totes. I per tant no es pot quedar ningú a casa. La legitimitat que estem buscant amb l'1 d'octubre és la legitimitat de la majoria del poble català mobilitzat. Vulguin la república, vulguin una república federal d'aquí no sé quants anys, vulguin quedar-se en una monarquia antidemocràtica, franquista, neoliberal, etc, etc, però tots hem d'anar a votar el dia 1 d'octubre. Només omplint els carrers prèviament, només omplint el carrer el dia 1 i només continuant omplint els carrers el 2, el 3, el 4 i el 5, fins que el govern espanyol se'n doni compte que nosaltres som un país, hem guanyat una república i per tant som sobirans, ho aconseguirem. Això és el que cal fer. No està la feina feta, tot just la comencem. Tot just la comencem. Em torna a passar el micro. Sí, bé, jo hi ha una altra qüestió que lliga amb el que deien ara la Magda i la Gabriela, que té a veure, suposo que alguns de vosaltres heu assistit a algunes de les xerrades en què es parla de la llei del referèndum, no ho sé si hi heu anat o no hi heu anat, però anem explicant la llei del referèndum i una de les coses que anem dient és que intentarem o es farà tot el possible perquè aquest referèndum sigui el màxim de semblant, el màxim d'igual. Fem servir un hashtag que ni diem com sempre, que no tothom hi està d'acord, però que l'utilitzem. Volem que el referèndum, que l'1 d'octubre, aquesta convocatòria electoral sigui com totes, però hi ha una qüestió que és evidentíssima que no és com totes, que és que tenim un estat espanyol absolutament en contra, un estat espanyol absolutament decidit a no deixar-nos votar, a no deixar que se celebri aquest 1 d'octubre, que a més va variant les estratègies perquè li van sortint malament i les va canviant, i ara passa de tot, ara comença a donar-se'n que hi ha alguna cosa, ara comença a dir que no es farà, ara ja no comença a dir que no es farà, sinó que els resultats no seran vàlids, etc. És a dir, que les va variant, però el que és evident és que hi està absolutament en contra. Això també fa que des del Parlament i des del Govern el que s'estigui fent, doncs, s'estigui fent sabent que hi ha aquest estat i que per tant les conseqüències, perquè a més les coneixem perfectament, a cada cosa que fem, com us deia abans, a cada llei que aprovem, a cada pas que fem, encara que no tingui a veure amb la independència, com es comporten, doncs en aquest cas exactament igual. I per tant, moltes vegades sí que hi ha una sensació, i això ho notem quan anem a fer xerrades, sí que hi ha una sensació que la gent vol saber coses que no sap, no? I té dubtes i no acaba de tenir clares determinades coses, bàsicament del procediment, bàsicament dels passos que s'han de fer. Jo amb això us demanaria sobretot una cosa, que és molta confiança. Abans la Magda també us ho deia, sobretot molta confiança en el govern, molta confiança en el Parlament, molta confiança en els passos que s'estan fent, perquè si s'està fent d'una manera determinada i no d'una altra, és perquè tenim un context molt clar que hem d'intentar evitar que ens vagi a la contra. Per tant, necessitem sobretot, i aquesta és una feina que jo us encarrego i em sembla que tots us encarreguem des d'aquí, que és que confieu en el govern, confieu en la feina que estem fent des del Parlament. Estem absolutament disposats a tirar endavant i arribar al final, del tot, vull dir, tingueu-ho clar, i que a més, a part de la confiança, necessitem la vostra força. I això també us ho comentaven ells. Nosaltres sols no fem res, res en absolut. És a dir, nosaltres podem fer, com us deien, podem fer les eines, però us necessitem no només l'1 d'octubre, sinó quan calgui. Si hem arribat fins aquí,
no ha estat perquè els partits hàgim decidit arribar fins aquí, sinó perquè vosaltres ens heu empès a tots a arribar fins aquí. I hem arribat fins aquí. I tirarem molt més endavant, perquè hi volem tirar i sobretot perquè sabem qui sou. Per tant, el que us demano és confiança, força, presència i suport, perquè us necessitem moltíssim. Donem breument el torn de paraula al Carles Prats, que l'havia demanat, i després el passarem al micro a un company de l'última fila. Sí, no vull polemitzar amb la Gabriela perquè estem, en el fons estem d'acord, però no, no, en relació a la participació jo crec que també és molt important, perquè és a dir que no se'ns pugui boicotejar el referèndum, és a dir, la part contrària té molt clar que no anant a votar, doncs, en funció de com es plantegi el referèndum, i amb això la llei és molt clara, un vot més a favor del sí vol dir que el referèndum s'ha guanyat i un vot menys doncs, serà que no. Per tant, en aquest sentit jo crec que està bé i el govern farà tot el possible perquè hi hagi la màxima participació. Jo crec que tots els partits del sí farem el màxim possible per participar en debats del sí i del no, però és evident que tindrem una part que no ens ho posarà fàcil i que probablement l'estratègia del boicot, doncs, en funció de com comentàveu, l'aniran variant, però pot ser que sigui una de les que vulguin utilitzar. I és en aquest sentit, doncs, que també hem de recordar, doncs, que, doncs, la Constitució Europea, que el Brexit, doncs, s'ha aprovat amb un 35% del cens electoral d'Anglaterra, per tant, de la Gran Bretanya. Per tant, hem de tenir clar també que moltes decisions importants que es prenen arreu del món, doncs, es prenen democràticament, i tan democràtic és anar a votar com no anar-hi. I com que tenim una llei que deixa molt clar i fixa unes regles de joc que són vàlides per tothom, iguals, doncs qui no vulgui anar a votar, doncs que no hi vagi, però haurà d'acceptar que el resultat de l'1 d'octubre s'aplicarà. L'avantatge que tenim a Catalunya és que aquest és un moviment que ve molt de baix a dalt i que la majoria de la gent de Catalunya, de la ciutadania, doncs vol resoldre aquest atzucac a través d'un referèndum. Tenim un 85% de la gent que està a favor. Per tant, doncs, això ens facilitarà que l'implementació del resultat, doncs, sigui més fàcil, doncs, que en altres llocs on no han pogut anar en aquesta línia. Jo crec que aquí és important també apretar els comuns, tot el món dels comuns, que jo sincerament no entenc massa bé què és el que estan fent, què és el que han estat fent, i sincerament penso que on ens trobem és una qüestió de les èlits, dels comuns. O sigui, jo estic segur que la gent de les bases, doncs, participaran i aniran a votar, doncs alguns aniran a votar que sí, els altres no, però és molt important també que el món dels comuns es mobilitzi i participi, perquè més enllà de si vols un estat o no, també, com comentàvem, estem defensant una nova república, una democràcia de veritat, i per tant penso que no poden donar l'esquena en aquest moment que estem vivint com a país. I jo titllaria, doncs, els líders polítics dels comuns, doncs, d'estar tinguent una actitud com la que tenia Duran Lleida fa uns mesos aquí a Catalunya, no? Doncs, jo animaria també a tota aquesta gent que té ganes de participar d'aquest procés constituent, d'alguna manera no fer cas a les èlits dels seus partits i col·laborar i participar del referèndum com es demana. Demanem als companys que facin arribar el micròfon al senyor de l'última fila, si us plau. Endavant amb la seva pregunta. Bona tarda. Bueno, jo he anat a moltes d'aquestes xerrades que feu els polítics i moltes vegades, quasi sempre, comenceu dient que no tinguem por, que l'1 d'octubre es votarem, que hi haurà el referèndum, que seguirem el full de ruta. Me sembla que qui no tenim por som nantros, perquè en definitiva nantros som els que hem aixecat aquest país, que l'hem espanyut. Fa 7 anys que sortim al carrer i som 2,5 milions de persones. Abans els polítics no veniu a xerrar. Ja està bé que hi vingueu ara. Però els que no tenim por són nantros, perquè cada any som més de 2 milions de persones al carrer. I ara espero que tinguem al davant aquest procés. Però bueno, aquesta no era la pregunta. La pregunta era què us sembla o què opinem sobre aquest atemptat terrible que hi ha hagut a Barcelona i Cambrils, si això realment és un atemptat terrorista de falsa bandera. Qui vol respondre? Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies, perquè a tot arreu on vaig jo la gent té por. Una mica,
uns per les seves pensions, els altres pels seus fills, els altres per alguna cosa, els altres perquè no surti bé, els altres perquè anem una miqueta enrere. No és la por física, sinó també és una mica la por sentimental. I per tant, moltíssimes gràcies, estic encantada de que vostè ho digui i espero i desitjo que tothom sigui vostè. Per tant, nosaltres ho diem perquè també ens tinguin confiança a nosaltres, que tampoc no en tenim de por. Potser alguns dubtes i potser algunes preocupacions i potser moltes responsabilitats, però no por. Per tant, moltíssimes gràcies, jo ho he dit, perquè a totes les xerrades que hi ha sempre hi ha algú que em diu que té por. Miri, hem estat parlant durant aquests dies del tràgic atemptat, no? I avui ja, la companya Míriam ja ha dit el condol i hem anat tots, jo aquest dematí he estat a la Rambla. Han passat tantes coses, jo vaig fer classe durant 10 anys a nens i nois com aquests que han fet l'atemptat amb exactament la mateixa cara. És que quan els he vist la cara en el seu diari és exactament la mateixa cara que jo els tenia ensenyant-los català durant 10 anys, durant molt temps a Roses, centenars d'aquests nanos. No entenc exactament el perquè, pot ser que sigui molt sectari, pot ser que els hi hagin menjat el cap, pot ser moltíssimes coses, però em sobta. L'única cosa és que sí que agraeixo a la vida que això no hagi estat molt més gran, perquè si haguessin anat preparats, si aquest imam no s'hagués mort el dia anterior, potser ara estaríem parlant de molts més morts. Jo continuo dient i jo penso que per lo que hem parlat és un atemptat com els que hi ha hagut a la resta de les altres poblacions i que el fet és únic i exclusivament que la gent que ho fa no està absolutament gens d'acord amb com portem nosaltres la vida en el món d'Occident i que per tant això serà una guerra no ara sinó que perdurarà i que ens la trobarem. Hem de fer una reflexió i mirar exactament el per què ha passat, si ha de tornar a passar, però no és una cosa de Barcelona, no és una cosa d'aquest moment, sinó que és una cosa mundial en què a les altres ciutats ha passat bastant igual amb les mateixes repercussions i les mateixes conseqüències. Jo estic molt orgullosa d'aquest país, Catalunya, molt i molt, de totes les persones que han actuat, de totes les persones que han fet el possible perquè la gent continuï avui en dia passejant per la Rambla, continuï anant al treballar, però jo penso que també hem de reflexionar el per què, què està passant en aquest món del segle XXI. I què ha portat això? Jo no crec que sigui una culpa, entre cometes, nostra. Jo no crec que nosaltres aquí a Catalunya haguem fet alguna cosa malament en temes d'educació, en temes d'escola, perquè jo ho he viscut, he estat alcaldessa, he estat professora, he estat a tot arreu. I no entenc i no crec que haguem rebutjat a una quantitat de gent únic i exclusivament perquè són magrebins o perquè alguna cosa. Se'ns escapa, però sí que és veritat, demà farem, el divendres farem farem un ple en el Parlament de Catalunya, ho ha fet el govern i ho farem, i d'aquí poc tindrem les compareixences de qui correspongui perquè ens expliquin exactament quin abast ha tingut, no només social, sinó econòmic i sinó de moltes altres coses d'aquests atemptats que rebutgem tots. Jo sí que hi ha una qüestió. No has contestat la pregunta. La pregunta no ha sigut contestada. Has parlat molt i molt bé, però la pregunta no me l'has contestada. Però com que la pregunta anava adreçada a tothom, no, ara per això he agafat el micròfon. Jo he fet una pregunta molt concreta. Què n'opineu vosaltres si aquest atemptat és un atemptat de falsa bandera? Jo he dit, si de falsa bandera, he entès que no és únic i exclusivament pel que passa a Catalunya i pel que passa a Espanya, sinó que és una cosa global, d'internacional, del món. Això és el que jo penso. Vostè pot pensar una altra cosa, però jo li dic que jo i els companys que hem parlat, per nosaltres, i no va a missa, sinó que és un sentiment, això és una cosa global, de tot el planeta, de dues cultures i de moltes altres coses i d'uns nanos absolutament menjats de coco perquè hagin pogut fer això, segons perquè digui. No crec, no sé si els meus companys, que sigui una cosa organitzada i orquestrada des d'un estat en contra d'un poble que vol ser lliure. Aquesta és la meva opinió. Puc estar equivocada, però vostè em pregunta l'opinió i per això jo li responc que no, que per mi és mundial. Jo el que sí que volia afegir, també respecte d'això que comentava la Magda i sobretot en la línia de la seva pregunta, és que segurament en el context en què ens trobem i veient què hi ha hagut prèviament, quin ha estat el tractament dels Mossos, de l'estat espanyol respecte dels Mossos d'Esquadra, de la informació que tenien, és fàcil o és poc evitable que hi hagi doncs, aquestes teories que puguin fer pensar doncs que aquest no és un atemptat com els que han tingut lloc en altres llocs. El que passa que jo sí que penso
que segurament, bé, penso com la Magda, que és un atemptat com els que passen a tot arreu, però sí que hi ha qüestions que s'hi afegeixen, i quan jo estava parlant de sortir d'un estat que té unes maneres de fer corruptes i té unes maneres de fer fosques, aquestes repercussions les veiem després de l'atemptat. És a dir, el tractament de la premsa, l'utilització dels hospitalitzats, qüestions que sí que s'afegeixen a l'atemptat i sí que tenen a veure, doncs, en un tractament, en una relació, diria que gairebé indecent, no?, de l'estat espanyol respecte del que està passant a Catalunya i respecte del procés independentista. Són dues coses diferents. Jo no crec que l'origen sigui aquest, però sí que és veritat que potser hi ha un cert aprofitament de la qüestió en benefici, perquè ha coincidit temporalment en el moment en què estem molt a la vora de l'1 d'octubre, i aquesta proximitat temporal ha fet que segurament s'hagin despertat moltes bèsties, no?, i que moltes qüestions s'hagin vist molt més accentuades negativament. Merci. Jo crec que no hem de caure en l'error, que sí que crec que ha caigut part de l'unionisme, que és barrejar el procés amb el que ha passat. Estic completament d'acord amb l'argumentari que ha donat la companya Magda, i crec també que estem sobreinformats. Per tant, jo crec que hem de deixar passar els dies, hem d'escoltar les compareixences dels que realment tenen la informació real de tot, però sobretot crec que nosaltres no hem de caure amb aquesta imprudència de barrejar les dues coses. I respecte al no tinc por, seré molt breu, és un hashtag que m'agrada en certs temes, però amb el tema del procés crec que hi ha certa gent que el no tinc por no l'acaba de convèncer, i m'explico. L'altre dia el Turull posava un exemple molt divertit, i era: si jo t'estic dient, us dic, ei, veniu a Puigcerdà amb mi, no tingueu por, però veniu amb mi, no tingueu por que no passarà res, però ei, veniu amb mi a Puigcerdà, al final la gent acabarà dient, hòstia, era una porta aquesta que m'està dient tota l'estona que no tingui por. Jo crec que tenir por i tenir dubtes és absolutament legítim, el que estem fent és enorme. El que no podem tolerar, i sobretot els que estem a primera línia política, és que aquesta por i aquests dubtes se'ns mengin i ens passin per sobre. Però tenir por, i ho comentava crec la companya Magda, que la gent tingui por i dubtes de les conseqüències que poden portar tot aquest procés, és absolutament legítim i sa, i no passa res, i està molt bé que hi hagi gent que tingui molt clar que no té por i que posa les mans per davant, però crec que també hi ha un cert col·lectiu de gent que no els convencerem dient-los que nosaltres no tenim por. Jo crec que hem de marcar un discurs de molta il·lusió i sobretot de molt argumentari, de molts números i moltes dades, perquè aquesta gent acabi fent el pas per votar sí. Gràcies. Qui no tingui por és que es pensa que això és un joc. Els que, per edat, 65 ja, van passar per les garjoles, van passar per les comissaries, van passar per les mans de la Policia Nacional, dits grisos, tenien por. L'única diferència és que tenien més convenciment que por. I perquè teníem molt de convenciment, sabíem controlar la por. I com controlàvem la por? La por la controlàvem preparant bé les accions, la por la controlàvem preparant bé com fer les coses, la por la controlaven sabent perfectament bé per què fèiem el que fèiem i quin era el resultat d'allò que fèiem i per què havíem de fer allò i no una altra cosa. I això ens donava la prou serenor per tenir la por ben domesticada. Perquè la por és un semàfor. La por el que fa és que ens avisa. El tanto que va de canto. I per tant, el semàfor avisa, i llavors tu el que has de fer és saber com et prepares, com t'habitualles mental, física i instrumentalment per entomar tot això que ve. Instrumentalment el Parlament ja ho està fent i el govern ho acabarà de fer. A altre nivell, cadascuna ha de fer el seu procés. Per tant, quan diem la consigna sense por, la CUP ens agrada molt, sense por, perquè en tenim, i per això diem controlem-la. I quan diem no tenim por, és perquè ens han fet passar por.
i sabem que això pot tornar a passar, perquè no és una falsa bandera. No podem banalitzar el que ha passat. No és una falsa bandera. Ha sigut un atemptat de veritat i possiblement saber si en poden repetir-se'n en algun moment. França, el país amb el cos policial dels més importants d'Europa, amb l'exèrcit més preparat, amb bomba atòmica i amb l'exèrcit al carrer, cosa que aquí, gràcies i per sort, el seny, el president i la Junta de Seguretat han dit que aquí no volem el nivell 5 i no volem l'exèrcit al carrer, França no ha pogut evitar mai. No han pogut evitar mai i no eren falses banderes. Eren lamentablement fruit d'unes situacions. No hi ha res que justifiqui l'atemptat de les Rambles. Absolutament res que ho justifiqui. Res ho justifica. Ara hi ha elements que l'expliquen. Una cosa és que ho justifiquin i una cosa és que ho expliquin. I caldria que penséssim, com aquell que no vol la cosa, amb el trio de les Azores, valdria que penséssim una mica amb les indústries d'armament que estan venent armament a Aràbia Saudí, que estan venent armament a Egipte i que estan venent aquest armament que es fabriquen a casa nostra. I quan dic a casa nostra, no ho dic metafòricament. Tenim a l'arroba 2, o com es diu això de Barcelona, 22 arroba, això 22 arroba, tenim una fàbrica importantíssima que crea components electrònics que van als avions que després les empreses d'armament espanyol utilitzen, que són els avions i bombardejos que es venen a Aràbia Saudí, a Egipte i que s'estan fent arribar a Síria. Valdria la pena que penséssim, com aquell que no vol la cosa, amb una llei de migracions que és una llei absolutament injusta i immoral, que sort que no existia quan el nostre poble, quan els nostres lluitadors i lluitadores van haver de fugir de casa perquè la guerra i perquè el feixisme els feia fora, sort que no hi havia aquestes lleis de migració, ni a Mèxic, on vam tenir el primer govern de la República a l'exili, ni a França, ni a Suïssa, ni a tots els països on vam haver d'anar a buscar pa, treball i llibertat. Hauríem de pensar també com és possible que no només aquesta llei de migració, sinó com és possible que les empreses catalanes que estan invertint, tant que parlem de les empreses catalanes i de la nostra meravellosa emprenedoria, les empreses catalanes que tenim en aquests països i que estan explotant i utilitzant a refugiats i que estan utilitzant i explotant a refugiats sirians, per exemple, a Turquia. I, per exemple, posem-hi nom en aquesta empresa. Es diu Mango. Un dels primers capitals de Catalunya industrials. Tot això ho hem de pensar, perquè això no justifica res, però explica. I hauríem de pensar també, i no és una falsa bandera, és una bandera de veritat, però sí que hauríem de pensar que dissortadament hi ha gent tan mesquina que és capaç d'utilitzar aquestes desgràcies en benefici propi. I hauríem de pensar què pinta el rei d'Espanya venint a una manifestació dissabte quan el rei d'Espanya es vanaglòria de ser amic del rei d'Aràbia Saudí, que és un dels millors compradors d'armament espanyol i que és armament que després distribueix pels països que estan en conflicte. I hauríem de veure què fa el senyor Rajoy, que és del mateix partit que el senyor Aznar, que van fer el trio de les Azores, que van fer la destrossa més gran que es podia fer a Iraq, a Afganistan i a Medi Orient. I tot això hauríem de pensar. No justifica, però explica. Per tant, dissortadament no això ha passat. No deixem que s'utilitzi. No ho permetem que s'utilitzi. I insisteixo, i jo em trec el sombrero o el barret davant, en aquest cas no sempre me'l trec el barret davant dels Mossos, ni molt menys, però aquesta vegada me'l trec. I me'l trec davant del senyor Trapero i me'l trec davant del president Puigdemont quan diuen aquí no hi haurà exèrcit espanyol al carrer. Aquí no hi haurà exèrcit espanyol al carrer. Primer, no perquè siguem antiespanyolistes, no, perquè el seny ens diu que tenir l'exèrcit al carrer no evitarà res. Perquè el que evitarà això serà el canvi de polítiques, serà uns serveis d'intel·ligència, seran tenir la informació que no hem tingut, que no se'ns ha donat. Quan un senador americà demòcrata, poc acusable de ser copaire, poc acusat de ser copaire, diu, com és que el govern espanyol no va avisar a Catalunya de que la CIA havia dit que es tenien informacions que s'estava preparant un atemptat a Barcelona?
Com és que surt Brussel·les ara a dir, com és que no s'ha avisat que a Brussel·les vam dir que aquest imant que nosaltres l'havíem tingut a Brussel·les ja havia estat sota sospita? Pensem això, pensem això. Vull dir, pensem-ho, el procés no té res a veure amb l'atemptat, però anem amb compte, tots, cada un per la part que ens toca, perquè tan horribles són les fotos dels Reis amb els hospitals mirant com altres fotos. No és moment de fotos, és moment d'acció i de reflexió. És moment de pensar i d'actuar conseqüentment. Però pensem-ho tot això, pensem-ho, i no permetem que de la tragèdia algú pugui fer bandera. No permetem que surtin els bisbes a parlar de que unidos y juntos todos los españoles saldremos de esta. Què vol dir això? I acusant. No podem permetre que un capellà de Madrid surti acusant a l'alcaldessa de Barcelona, que jo no sóc dels comuns ni sóc de res, és igual, però l'injust és injust, a l'alcaldessa de Barcelona dient que ella és culpable del que ha passat a les Rambles. De què va això? De què va això? De què va això? Això va de voler-nos agafar por. Això va de voler que agafem falta de seguretat amb la nostra gent. Això va de desconfiar de les nostres institucions. I això és el que no hem de permetre. Bé, en relació a intervenció, no tant de l'atemptat, que estic d'acord amb els companys i companyes, amb les companyes de tot el que han dit. A veure, jo, el que és evident és que la fase que entrem ara no és una fase convencional i el que veurem són coses que no hem vist mai, per sort. I quan es demana que no tinguem por, doncs és precisament en aquest sentit d'arribar tots junts i que l'1 de setembre puguem votar amb tota la normalitat. Però és evident que el que vindran en els propers dies no és gens convencional i per tant doncs, aquí hem de ser tots conscients que la mobilització que ha fet aquest país els darrers 7 anys ha estat molt important, però que no serà suficient. És a dir, tots els que estem aquí doncs, hem participat d'aquests anys de tot aquest moviment, però el que vindrà ara requereix quelcom més de tots. I a la ciutadania jo crec que bàsicament el que es demana és tranquil·litat i exercir el vot. Si ens imaginem en altres èpoques el que van patir doncs, el Carrasco Formiguera, que el que li demanava a l'estat espanyol era senzillament que signés una carta de renúncia o el president Lluís Companys, que van renunciar a la vida per un gest que era molt fàcil de fer, des d'un punt de vista humà és molt humà, doncs jo crec que ens hem de posar una mica en aquests paràmetres que també la Gabriela ens comentava, de que el que vindrà no és gens convencional i que hem d'estar també mentalment preparats perquè estem tots convençuts d'anar endavant, però que el que veurem doncs, no és gens convencional. A partir d'aquí, la ciutadania no ha de tenir por i les responsabilitats, tant en la llei de referèndum com les que vindran, són polítiques, tant dels membres del govern com dels membres del Parlament que recolzin, i en aquest sentit no hi ha d'haver cap mena de por per part de la ciutadania, perquè la llei de referèndums dona clarament cobertura a tothom que participi en aquesta llei i trasllada les responsabilitats a nivell polític. Escolti'm un moment, perdoneu, t'han de dir això de les urnes, jo vull fer un comentari d'això de les urnes. Dic com, perquè a veure, moltes vegades han dit que les urnes no surten com sortirà o com anirà això, dic... Jo em penso que tenen que sortir d'un lloc o d'un altre, no? Però jo em penso que per una altra vegada que es tindria que fer una altra vegada, un altre cop, que el dia que tinguem d'això és que els nous, els polítics que esteu aquí, els de l'Estat, amb això, jo em penso que teniu que fer una mica també d'ensenyar les coses, el que tenim en Catalunya i el que tenim l'Estat, no? I, a veure,
Dic, jo el que vaig anar a Catalunya a veure la botiga aquella de la, on estem, allà a Barcelona, on esteu vosaltres, al Parlament, dic, el que no acabo d'entendre és per què tant de dir que això dels cèntims i d'això, jo em penso que només el més important de dir que podem sacar cèntims és vendre, intentar conèixer l'estat nostre o l'estat dels altres. Dic, és una idea que es podia fer, no? Dic jo. Qui vol respondre? Abans d'aquesta resposta, la Míriam Nogueres ens havia demanat un torn molt breu de paraula. Perfecte. Jo crec que és molt important que l'acte es diu motius pel sí, perquè hem de votar que sí. Llavors jo crec que és molt important, i aquí estem tots asseguts, partits molt diferents, representants de partits molt diferents, som un bloc en l'objectiu, però jo crec que és important també que cada un de nosaltres pugui marcar perfil i paquet, perquè és evident que aquella persona que pugui convèncer la Gabriela segurament jo no la podré convèncer, o aquella persona que pugui convèncer jo possiblement la persona d'un altre partit no pugui. L'argumentari és diferent, llavors jo crec que no, en aquest cas, per fer el contraargumentari de la criminalització a nivell d'exèrcit. És cert que es creen components tecnològics, però no és qui els crea, sinó l'ús que se'n fa i qui els compra per usar-los. Aquí a Catalunya hi ha un talent a nivell tecnològic brutal i invertir en ell és essencial. A nivell de l'exèrcit, a Catalunya hi ha 0% d'indústria. No hi ha cap indústria a Catalunya que treballi per l'exèrcit espanyol. Una altra cosa és que els components que s'utilitzen a nivell mèdic, a nivell ensenyament, a nivell d'evolució tecnològica, alguns els utilitzin per elements d'exèrcit, però en aquest cas jo crec que no hem de tallar les ales al talent tecnològic que tenim en aquest país. I quan jo parlava del teixit empresarial parlava de les pimes, petites i mitjanes empreses. I per això també vull donar l'argumentari en aquest sentit. I jo crec que és importantíssim que entenguem que un sí l'1 d'octubre vol dir un sí al desplegament del talent que hi ha a Catalunya i que és moltíssim. Gràcies. Bé, jo per contestar el que tu has dit, és a dir, el que nosaltres fem des del Parlament és aquestes dues lleis perquè som la part legislativa, però tens absolutament tota la raó que el que s'ha d'explicar a la ciutadania és el per què, sobretot, sols o amb les competències nosaltres estarem molt millor que amb el que estem en el moment i, per tant, jo penso que el conseller Romeva diu que hi ha 5 paraules que totes convencen per D, que són les que ens animen a votar sí, i aquestes paraules són les que també t'expliquen quina diferència hi ha entre Catalunya i Espanya. Una és, primer, dret. Nosaltres no acabem, no som independents ni volem estar i viure sense dependre de ningú perquè sí, sinó perquè tenim un dret històric molt i molt important. I ara és el moment de repassar la història de Catalunya. Ara és el moment de repassar aquesta història de Catalunya que fa segles que està malvivint i sempre demanant i demanant, i quan no demanem ja sabeu que el 1714 ens ho prenen per la força. I per tant som un país que hem sigut país perquè o bé dos reis s'han casat i han decidit que perquè dos es casen aquest territori ha de ser així, o bé perquè hi ha hagut una guerra i hem passat per sobre nostra. Mai hem pogut decidir què volem ser, si no han sigut els altres que ho han decidit. Per tant, dret. Drets. No només drets econòmics, territorials, de persones, socials, exactament milions de drets. Ja són els dos. Són uns drets que en aquest moment no podem exercir. Perquè no els tenim, perquè ens els prenen, perquè no ens els deixen exercir. L'altre és democràcia. Per democràcia la gent pot votar. Ningú ha dit que un vot sigui una cosa absolutament il·legal, sinó que per democràcia, no sabeu vosaltres i ho sabeu molt més que jo, que la democràcia el primer que diu és que és el vot de la persona qui val més que la llei. Per tant, és el que diu el poble per sobre de la llei. La quarta és determinació. Aquest poble té determinació de sempre de ser un país que vagi sol i que pugui fer i exercir les seves competències. I l'altra és dignitat.
I aquesta, la dignitat de cada un de nosaltres, ja no de líders de partits i de partits i de qui sigui, no, no, de cada un de nosaltres, de què ens sentim, de què s'ha fet amb la nostra llengua, de què s'ha fet amb la nostra cultura, del per què no podem exercir la capitalitat de la Mediterrània. Per què? Per què no ens deixen? Per què ara amb lo de l'aeroport no hem pogut dir nosaltres prou? Per què no ens deixen? Per què el port de Barcelona està com està? Per què? Doncs perquè tampoc no ens deixen. Per què no podem fer totes les classes en català? Per què la llei d'educació era molt, molt ampla i ara amb la llei verd no encara hem de demanar permís per entrar a les escoles? Per moltes i moltes coses. Per què els ajuntaments han de seguir una llei estatal? Quan aquí no tenim res a veure. Nosaltres som diferents perquè hem estat comerciants des de tota la vida. Això ja ho porta a la història. Per tant, per aquestes 5 Ds, jo penso que et contesto una mica el que tu demanaves. Per aquestes 5 Ds hi ha moltes diferències. Cal estudiar-les i cal, a partir d'ara, hi haurà 15 dies de campanya en què us explicarem el per què, amb xifres, com dèiem, amb fets, i el per què la gent que no ho acaba d'entendre, jo crec que com a mínim no tindrà dubtes i tindrà totes les eines a la mà per poder votar o sí o no. Però tens tota la raó. Ens hi posem i per tant explicarem el per què de tot plegat. Bé, jo raons del sí afegiré. És obvi que l'espoli fiscal que patim és una raó molt important, són els 2.000 euros que paguem cadascú de nosaltres de més i no ens retorna, els 16.000 milions a l'any, que equival a tot el pressupost de salut, educació, benestar, o sigui, tot el 70% del pressupost de la Generalitat que està dedicat a polítiques de benestar, doncs és equival a l'espoli fiscal que patim des de dècades amb l'estat espanyol i que equival a bilions, no? 300.000 milions d'euros acumulats que han fet que el nostre país doncs, estigui en les condicions en què està, que no té la inversió que haguéssim pogut fer amb aquests recursos. Després s'ha parlat també abans de tota la capacitat legal que actualment doncs, no tenim competències en treball, no tenim competències amb política econòmica, no tenim, hi ha moltes competències importants que actualment doncs, no tenim capacitat normativa. Per tant, és important com a estat poder-les tenir per poder competir amb la resta de països del món i som un país doncs, que som ric, el que passa doncs, que ens roben cada any una quantitat tan gran de diners doncs, que fa que acabem siguent més pobres que els pobres de l'estat espanyol. Però jo sí que diria i afegiria que aquí hem de ser també els catalans més autocrítics, és a dir, jo crec que també aquí a Catalunya hi ha moltes coses que s'han fet malament i tots som conscients, no sols de corrupció, sinó de com ens organitzem, i aquí la nova república jo crec que també ens permet a tots una oportunitat de fer un país radicalment democràtic, que per exemple amb la llei electoral doncs, vosaltres i tots no, puguem escollir els nostres representants de manera directa i que no ens vinguin els partits imposant llistes, que és el sistema que tenim actualment. Tenim la possibilitat doncs, de fer que repensar-ho absolutament tot. I aquí jo crec que és important que també siguem autocrítics, jo crec que tenim molt de potencial com a país, però que de vegades doncs, també traslladem tota la responsabilitat a l'estat espanyol i que en té molta, doncs és obvi, jo no els defensaré ni molt menys, però que també hem de ser autocrítics i és una oportunitat. No? L'1 d'octubre, si tot va endavant, és el moment de que tothom que té ganes de participar i de aportar idees, doncs és el moment de que tots ens durant el procés constituent participem de la creació de la nova república i de que la fem doncs, com tots acordem que l'haurem de fer amb les diferents, integrant les diferents visions, però també posant molt d'èmfasi en això, en el potencial que també tenim de millora interna més enllà de l'espoli fiscal, que és molt important, i més enllà també de la capacitat normativa que actualment no tenim. L'espoli fiscal és una veritat com un temple, però també és una veritat que la redistribució del que fem a casa nostra no és justa. Aquí tenim dos tipus de problemes diferents. És veritat que hi ha un espoli fiscal, però és veritat que a casa nostra la riquesa que queda a casa no la redistribuïm bé. Si no, no tindríem les cotes d'atur que tenim
si no, no tindríem el nivell de desnonaments que tenim, si no, no tindríem el nivell de famílies amb pobresa energètica que tenim, si no, no tindríem una sèrie de qüestions. I valgui a dir que les grans empreses catalanes han guanyat diners mentre grans sectors de la població perdien diners, perdien capacitat adquisitiva, perdien tot això. Cal recordar també, quan parlem de redistribució justa, coses que van ser molt discutides durant, per exemple, l'aprovació de pressupostos. No? Per què no tenim l'impost de successions? Per què l'anterior govern va treure l'impost de successions? Per què qui més té no ha de pagar més? Per què? Si volem un país diferent, si volem un país on te posem a la persona en el centre de tot. I a banda d'això, que és el que hem de pensar, i com molt bé deia el Carles, quan decidim quina Constitució volem i quina república volem, totes aquestes coses hauran d'estar sobre la taula. Hauran d'estar sobre la taula com ho van estar a la nostra república. I van estar. I tornarem a parlar de salut gratuïta, i tornarem a parlar d'educació amb qualitat i gratuïta, etcètera, etcètera. Però també hi ha un altre problema, que la gent que no sap si anar a votar o no anar a votar els hi hem de dir. Mireu, la llei de defensa de vivenda, paralitzada pel Tribunal Constitucional. La llei contra la pobresa energètica, llei paralitzada per el Tribunal Constitucional. La llei de l'impost dels impostos als beneficis bancaris, llei que ha estat anul·lada pel Tribunal Constitucional. La llei d'igualtat home-dona ha estat paralitzada la part de la llei que precisament fa esment a la igualtat salarial dels homes i dones que treballem. Aquesta és la part que el Tribunal Constitucional no ha volgut aplicar. A qui beneficia això? Beneficia les empreses que no volen pagar els sous igual als homes i a les dones. No? La llei d'impostos a les nuclears, aquí en prop en teniu algunes, ens ho han prohibit també. La llei d'impostos als aliments i a les begudes sucrades, que fan mal, aquí deu haver-hi més d'un metge o més d'un assistent o més d'una mestra o més d'un mestre, i saber que un dels problemes que tenim precisament ara és l'obesitat de la nostra canalla perquè menja malament, perquè menja molt de sucre, etcètera. Ens l'han tombat. I qui ens ho ha tombat? Ens ho ha tombat un Tribunal Constitucional. I qui és el Tribunal Constitucional? 12 persones, per un terme educat. 12 persones. No, 12 persones que són triades. 4 pel Parlament, 4 pel Senat, 2 pel Poder Judicial i 2 pel Govern. I aquestes 14 persones, el Parlament, bueno, el Congrés, aquestes 14 persones que no han sigut triades per la gent, que no han sigut votades per la gent, són les que arbitren què és i què no és constitucional. I a Catalunya tenim un exemple molt clar, el nostre Estatut. El van discutir al Parlament de Catalunya, amb retalladetes per aquí, retalladetes per allà. Es va aprovar al Parlament. Van fer un referèndum, es va guanyar. Va anar a Madrid, es va guanyar en el Congreso de Diputados. Es va guanyar en el Senat. I quan ja havia fet tot el recorregut turístic, el Tribunal Constitucional, aquestes 12 persones van dir, és que és anticonstitucional. I tu dius, i qui mana en aquest país? 12 senyors que no ha triat ningú de la població? O un Parlament català, un referèndum català, un Congreso espanyol i un Senado espanyol? Qui representa més a la gent? Els 12 senyors del Tribunal Constitucional o el Senat, el Parlament de Catalunya, el Parlament espanyol, etcètera, etcètera, etcètera? Això és el que haurem de discutir en el procés constituent. Que el poble i els nostres representants de la gent del poble són els que decideixen quan s'han de canviar les coses, quan s'han modificat les coses, i no 12 senyors d'un Tribunal Constitucional. Això és el que hem d'explicar a la gent. Això és el que hem d'explicar a la gent perquè vagi a votar. També això. Com ens retallen amb dignitat, com ens retallen amb possibilitats, com ens retallen amb cultura, com ens han retallat també amb cultura. Vull dir, això és el que hem d'explicar. No només que ens tornin diners, no, repartir-los millor i sobretot que ens deixin fer les coses pensant en la gent més desfavorida, pensant en la gent que està en pitjors condicions per construir un món més igualitari, que és el que volem. Sí.
Sí, justament em sembla que l'exemple que posava ara la Gabriela és un exemple claríssim del que jo volia dir, que és que en una de les qüestions que em sembla molt, molt rellevant és tenir en compte quina és la capacitat que tenim de funcionar com a estat, que em sembla que està quedant demostrada de manera clara, i sobretot també les potencialitats que tenim de poder ser un estat perfectament homologable a la resta d'estats del món i en algunes qüestions fins i tot millor, no? El fet de la nostra dimensió també s'ha dit moltes vegades i és un element important que fa que Catalunya pugui ser un país absolutament competitiu i que pugui ser un dels països capdavanters en el món, perquè són països que necessiten, justament per les seves dimensions, obrir-se a mercats exteriors i, per tant, en un món globalitzat com el que tenim ara, són països que s'hi mouen perfectament i que, per tant, funcionen de manera bona. I una altra de les qüestions que volia comentar, doncs, és justament això, que fixeu-vos en quines línies s'està treballant i a quines línies estan impedint que avancin. És a dir, justament, com comentava la Gabriela, aquesta societat que ara té tantes necessitats i que ara estem intentant des del Parlament de Catalunya poder cobrir, poder treballar en una línia que afavoreixi aquelles persones que tenen justament més necessitats, són línies que ens estan sent tallades i que se'ns estan impedint. Per tant, és clar i obvi que necessitem poder tenir aquestes eines nosaltres. Evidentment que el país serà A, B o C, segons decidim els ciutadans. És a dir, ara, a la prèvia, no estem decidint quin país volem. Hem de fer una Constitució i en aquesta Constitució, doncs, la intervenció de la ciutadania també serà clau i també serà important, perquè no tindria sentit, i com hem dit i hem anat repetint diversos de nosaltres, construir un estat que no fos realment el màxim de bo que pugui ser i el màxim d'adequat a les necessitats de la ciutadania com sigui possible. Per tant, ha de ser el reflex d'allò que la majoria de nosaltres volem. I bé, doncs en aquesta línia us deia que necessitem tenir aquestes eines, i ja decidirem com serà, però fixeu-vos que ara mateix, justament per intentar pal·liar els problemes més greus, per intentar ajudar aquelles persones que tenen més necessitats, no tenim manera de poder-ho fer. S'intenta, es fan lleis, s'hi treballa i immediatament se'ns tallen d'arrel totes aquestes possibilitats. Per tant, només per això, només per poder tirar endavant ja aquelles lleis que estem intentant, que hem intentat durant tota aquesta legislatura poder tirar endavant sense èxit, només per no tenir aquest estat que sistemàticament ens va en contra també en allò que serveix per ajudar els més febles, per allò que serveix per ajudar a les persones, per allò que serveix per ajudar a qui ho necessita i no als bancs, i no als que tenen diners, i no a les elèctriques, i no al Florentino. Doncs només per això, només, i això va amb la D de dignitat que deia la Magda, només per això el sí ha de ser rotund i ha de ser claríssim. Bé, per temes d'agenda, acomiadem la Míriam Nogueres. Gràcies per haver participat en aquesta taula rodona, i nosaltres seguirem amb aquest debat obert també al públic. Si hi ha alguna pregunta, si us plau, recordin que només cal aixecar la mà i el company els hi faria arribar el micròfon. Sí. Abans de marxar, és que m'ha vingut una dada al cap quan la Gabriela parlava de cultura, i és, crec que és interessant que tingueu dades i números, perquè tot això també us serveix d'argumentari vosaltres. Gairebé el 70% del pressupost de cultura es queda a Madrid i a l'Institut Cervantes. La resta es distribueix entre les altres autonomies. Hi ha una altra dada, i és que tot el que es fa des de, a vegades des d'aquí es diu, ostres, és que des de les Espanyes no es treballa per potenciar la llengua catalana. Ells et contesten, sí, mira, tenim aquesta sèrie de programes que per la resta de l'estat espanyol potenciem la llengua catalana. Aleshores, parles amb l'Institut Ramon Llull i et diu, sí, tots aquests programes que fan des de fora de Catalunya per potenciar la llengua catalana, tot i cada un d'ells després arriba una factura a l'Institut Ramon Llull perquè l'Institut Ramon Llull pagui
tots els programes que es fan a Espanya per potenciar la llengua catalana, és a dir, nosaltres paguem els nostres impostos, els gairebé el 70% dels nostres impostos es queden a Madrid i a més hem de pagar la factura de tot el que es fa per la llengua catalana fora de Catalunya. M'ha vingut al cap, són dades que crec que són interessants perquè vosaltres pugueu desplegar i explicar a tothom. I acabo per despedir-me. El president del Cercle Català de Negocis, l'expresident, en Ramon Carné, sempre deia que Catalunya serà un país en el que els altres països s'hi emmirallaran. Crec que en els últims dies estem demostrant que serà així. Quan aconseguim ser un estat independent, serem un país referent, un país en el que els altres països els voldran emmirallar. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. I disculpes per haver de marxar una miqueta abans, però a les 9, a 9:45 tenim un altre acte. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Míriam, per haver-hi participat. Vigila amb l'escala. Tot això hem parlat de força temes, tot i això queden 5 setmanes per l'1 d'octubre aproximadament. Com seran aquestes 5 setmanes? Què falta, no?, per arribar amb aquest referèndum i com se'ns farà arribar aquesta informació a tota la ciutadania? Qui vol respondre? Bé, el que falta és sobretot el com es farà, no? Llavors hi ha la llei de referèndum que hem anat explicant als diputats per tot arreu i que hi ha una pàgina web que es diu garanties.cat en què explica cada un dels passos. Aquesta llei és la que donarà cobertura al que passarà el dia 1 d'octubre. Qualsevol dubte que tingueu sobre la llei ens ho feu saber, ho podem contestar ara o podeu anar a la pàgina web. Com ha dit la Teresa, serà un dia electoral com sempre. El que volem des del Parlament i el Govern és que cada un de vostès tingui exactament la mateixa garanties i la mateixa facilitat com s'ha votat durant aquests últims 30 anys. Per tant, hi haurà urnes, hi haurà paperetes, hi haurà les col·legis electorals, rebreu la targeta censal i, per tant, absolutament com sempre. Tots els canvis que hi hagin, una vegada s'hagi fet el decret, d'aquí pocs dies s'hagi fet ja el decret per convocar el dia 1 d'octubre aquest referèndum, es farà com unes, no sé com es diu exactament, però unes coses complementàries en què diran el decret de normes complementàries que diran com poden vostès votar per correu, com poden vostès fer-se voluntaris si volen ser voluntaris, exactament el mateix. Per tant, això en principi ja estaria fet, si no ho saben no ens costa res tornar-ho a explicar, però a mi em sembla que avui no és el dia, però està, per tant, garantit i cobert. I després la llei de transitorietat, que és la que explicarà què passarà el dia 2. Què passarà el dia 2 si surt sí. Per tant, garantia a tothom que no passarà per les persones cap mena de modificació en el seu dia a dia i explicar el com ho tenim previst i com anirà. Aprovar-la també en el Parlament de Catalunya i aquests han de ser els dies. Ja una vegada el president de la Generalitat faci la convocatòria per decret, quedarà clar, com sempre, que hi haurà 15 dies de campanya electoral i per tant cada un dels partits explicarà com vol i el per què volem que la gent vagi a votar i hi haurà, doncs, com aquí, Esquerra Republicana dirà la seva, nosaltres la nostra, la CUP la seva, Demòcrates la nostra i el PDeCAT per descomptat la seva. Però això l'única cosa que farà és que, com ha dit, em sembla que, no sé si la Gabriela, que el que volem és eixamplar. La meva feina és totes aquelles persones socialistes que s'hi senten i que creuen en els valors socialistes i que van deixar el PSC perquè en aquest moment no garanteix ni el fet d'anar a votar, tots aquells que creiem que el dret a decidir i per això vam existir nosaltres hem d'anar a convèncer a totes aquelles persones socialistes. Per això us he parlat de Pasqual Maragall. Jo els vull fer una pregunta. Quants, i també la Míriam, quants de nosaltres han votat la Constitució? Quants creuen vostès que dels que estem aquí sentats va votar la Constitució espanyola? Aixequem les mans. Dos? Quants hem votat la Constitució espanyola? Bueno, és a dir, qui va poder votar la Constitució espanyola? Qui va poder votar la Constitució espanyola?
Jo podia però no volia. Ella podia i no volia. La resta no hem votat una Constitució espanyola, que ho sento, com que no l'he votat i no la sabia, no em representa en aquest moment. Una Constitució espanyola que no parla d'Europa, que no parla que Catalunya i que Espanya forma part d'Europa. Una Constitució espanyola que permet que siguem l'única comunitat autònoma que no haguem referendat a l'Estatut imposat pel Tribunal Constitucional. Una Constitució espanyola que permet que alguns articles aquí a Catalunya siguin il·legals i que la resta d'Espanya siguin legals. Aquesta és la garantia, les garanties legals que ens dona l'Estat espanyol. Nosaltres estem convençuts que el que estem fent és legal. I per tant, aquesta llei que sortirà del Parlament és absolutament legal perquè puguem votar. I no ens dona ningú més d'Espanya cap altra garantia. Per tant, què farem aquests dies? Explicar les dues lleis perquè la gent ho sàpiga absolutament tot i dient a la gent que ja no només no tinguin por, per descomptat, sinó que ara és l'oportunitat de fer un país nou. Una Constitució, a més, que segons molts estudiosos de la Constitució, permet perfectament que Catalunya pugui fer un referèndum que se'ns prohibeix automàticament. Per tant, aquesta una. I després una Constitució que, per altra banda, el que diuen és que necessita una reforma per permetre una Constitució que ha estat reformada per la porta del darrere quan els hi ha convingut. Aquest és l'Estat espanyol. Aquesta és la seva manera de funcionar. Com deia la Magda, doncs, fins al dia 1 farem això, explicar el que puguem explicar en el moment en què ho puguem explicar i tan aviat com ho puguem explicar. No abans, que és el que deia al començament, no abans perquè sabem quin és el context, sabem qui tenim al davant i per tant hem de ser el màxim d'hàbils perquè el que estem fent és prou gros, de fet és segurament el més gros que hem fet i que farem mai, tots els que som aquí i el que s'ha fet en aquest país durant molts anys, hem de ser prou hàbils doncs, per fer-ho bé i perquè arribi a bon terme sense que hi hagi cap interferència, culpa d'haver fet les coses de manera precipitada. Per tant, com us deia abans, confieu, no tardarem ni un segon a explicar el que puguem explicar quan ho puguem explicar, vull dir que de seguida el que hem fet amb la llei del referèndum és anar a tot arreu, respondre totes les preguntes, tenir una web oberta amb tots els dubtes, que s'hi poden fer consultes i estem absolutament a la vostra disposició. Jo crec que tots els partits que estem representats aquí, els diputats també som accessibles, som gent que ens podeu contactar, ens podeu preguntar, ens podeu enviar correus electrònics, podeu fer el que cregueu per estar informats, perquè teniu tot el dret a estar informats. Ara, el que us deia, quan puguem, diríem. I les coses les anem fent en aquesta periodicitat, en aquest ordre, perquè necessitem doncs, que l'1 d'octubre tinguem totes les eines a l'abast i a punt de fer-les servir i que justament no hi hagi hagut cap interferència anterior. Després, doncs, com us dèiem, quan puguem també us explicarem, com us deia la Magda, la llei de transitorietat que explicarà el post 1 d'octubre, el pas d'aquest estat espanyol a la República Catalana, com aniran canviant les lleis, com anirà canviant, com anirem fent aquest pas i tot això també us ho explicarem tan obertament com sabem, responent tots els dubtes que tingueu, totes les preguntes, intentant doncs, que no hi hagi ni un mínim de foscor entre vosaltres i la llei. I això és el que farem i l'1 d'octubre doncs, tot estarà a punt, tot estarà disposat perquè tots els catalans puguem exercir el nostre dret a vot i puguem conquerir aquesta República Catalana que fa tant de temps que necessitem, no només que volem, sinó que necessitem. Sí, bé, jo molt ràpid. A veure, el calendari és el que és, vull dir, queden molt pocs dies, no us preocupeu, que vull dir que això ho viurem tots en directe i jo crec que també ho hem de disfrutar en la mesura del possible. Hi ha un ple convocat pel 6 i 7 de setembre on s'hauran d'aprovar coses. Hi ha la fita de l'11 de setembre que també és important, que aquest any ens tornem a mobilitzar tots i tornem a demostrar que estem actius, perquè també serà jo crec que és important que l'estat d'ànim col·lectiu doncs, sigui en positiu
i que ajudi, no?, en aquests dies finals, i tot anirà, doncs, amb el calendari previst, i el 14 a la nit, doncs, començarà la campanya de, doncs, ja oficial a favor del sí, i esperem i animem també a que la gent del no, doncs, també faci campanya el 14 a la nit i comencin a explicar els arguments pels quals ens hauríem de quedar a Espanya més enllà de les amenaces que ens tenen acostumats. La nostra llei de referèndum i la nostra llei de transitorietat ja estan fetes, s'han de publicitar. Us ho dic amb raó de causa perquè estic a la ponència de les dues lleis. Per tant, us ho puc ben dir, no ha sigut gens complicat acordar aquesta llei i la majoria independentista del Parlament. Per tant, això està fet. El company abans ens recordava les urnes hi seran, les paperetes millor o pitjor, més ben impreses o més mal impreses estaran. La pregunta ja està també aprovada i tal. Vull dir, jo penso que aquestes coses no ens han de preocupar gaire. Què ens ha de preocupar? Ens ha de preocupar, doncs, que haurem d'anar veient com responem com responem a les respostes que ens doni l'Estat. Per què? Perquè el Parlament de Catalunya, com va fer amb l'Estatut, aprovarem la llei, això és indiscutible, aprovarem la llei de referèndum i aprovarem la llei de transitorietat. Però com va passar amb l'Estatut, hi haurà algú que ens dirà que aquestes lleis són il·legals. I aquestes lleis seran il·legals per Espanya, per l'Estat espanyol. Seran legals per nosaltres, però il·legals per ells. I per tant, ens trobarem en una situació que històricament es repeteix moltes vegades, que serà la legalitat que representa el Tribunal Constitucional, aquestes 12 persones que els dic, contra la legitimitat que representarà la majoria del poble de Catalunya fent costat en aquesta llei de referèndum i en aquesta llei de transitorietat. Per tant, això ho haurem d'anar entomant. Pot passar que inhabilitin el president? Pot passar. Pot passar. Pot passar que inhabilitin a la nostra presidenta del Parlament, a la Carme Forcadell? Pot passar. Pot passar que ens inhabilitin o ens trinxin o ens exprimeixin els membres de la ponència de la llei de referèndum i de la llei de transitorietat? Pot passar. La sort és que ara, a part de les lleis, dels instruments, tenim un govern que ha fet neteja i, per tant, tenim un govern decidit a anar fins al final. Qui no volia participar del procés ja ha dit adéu, ja ha marxat, el president ja ho ha canviat, no? Tenim un govern que tanca files i, per tant, tenim la decisió, tenim el govern, tenim les lleis, tenim les urnes. El que cal saber és si us tenim a vosaltres. I això és l'únic i important. El que cal saber és si us tenim a vosaltres. I què espero jo? I què desitjo? Abans el company parlava dels comuns, també podem parlar de Podem, de Podemos, no? Realment, el que juguem el dia 1 d'octubre no és la independència. El que ens juguem el dia 1 d'octubre és la catadura democràtica del poble de Catalunya. El que ens juguem el dia 1 d'octubre és la catadura democràtica real de la nostra gent. Això és el que ens juguem el dia 1. I aquesta catadura democràtica, uns la demostraran votant que sí, nosaltres, uns la demostraran votant que no, i uns la demostraran votant no sé què. Però serà una demostració de catadura democràtica, de fundària democràtica de la nostra gent. I per això, quan vinguin, que vindran, els problemes, problemets, problemassos, dependrà del dia, l'hora i la persona, el que hem de saber és que tenim una majoria del poble català disposats a demostrar el seu nivell de catadura democràtica. Sigui quina sigui el que vagin a votar. Però amb la nostra decisió, amb la nostra autodeterminació i amb el nostre dret a la sobirania del nostre poble, no hi juga ni el Rajoy, ni el ministre de l'Interior, ni el ministre de la Guerra, ni el president del Banc d'Espanya. No hi juguen. Això és el que ens juguem el dia 1. La catadura democràtica del nostre poble. I cada un que la jugui com vulgui, però això és el que ens juguem. Hem de guanyar aquesta catadura. Bé, és un quart de 10 de la nit ja, i jo crec que ja ens hem fet una idea bastant clara de tota la situació de cara al referèndum de l'1 d'octubre, aquestes 5 setmanes que queden.
per motius d'agenda i per les hores que són, donem ja per tancada la taula rodona d'avui. Agraïm a tot el públic assistent i als membres de la taula rodona, també l'Emília Nogueres, que per motius d'agenda també ha hagut d'abandonar amb anterioritat, i a tots vostès, gràcies per la seva presència en aquest debat d'avui. Moltes gràcies i bona nit a tothom.